Sí, la veritat, la necessitat era que es visibilitzés que els tècnics estem de vaga, volem que tothom vegi que té repercussions això, que els tècnics estem a tots arreu a dintre de la sanitat catalana, tant els tècnics superiors que estan fent les radiografies, estan als laboratoris, estan fent proves per la detecció precoç del càncer o els TCAs, no? Que estem a les esterilitzacions o que estem a les plantes dels hospitals, a les REAs, a les UCIs, als CAPs, i som a tot arreu, som necessaris, som imprescindibles com a col·lectiu i se'ns està maltractant. I per tant, la gent ha de veure que estem maltractats i que no podem continuar d'aquesta manera i que hi haurà afectacions si no se'ns compleix i si no se'ns dona el que necessitem per poder continuar treballant. Que a nivell econòmic no volen millorar-nos les condicions laborals. Diuen que no poden, quan tots sabem que sí que poden. Falta voluntat per part de l'ICS i per part del departament de solucionar aquest problema i donar-nos el que necessitem, que són millores econòmiques, perquè no podem seguir treballant de la manera en què seguim treballant. Som el col·lectiu amb més baixes de tota la sanitat catalana i, per tant, i això té unes conseqüències. Per tant, necessitem de manera urgent millores tant salarials com laborals per nosaltres.